Mariona Blasi, tinc 44 anys, tinc 2 filles, estic casada i treballo. I m'agrada molt fer esport, però de tota la vida. De tota la vida he fet esport, he corregut, he jugat a bàsquet, he nedat. Al principi m'ho vaig plantejar com un repte personal, bàsicament. Sempre preparada per a algú que m'ajudés perquè no em lesionés. La veritat no ho vaig pensar molt. Quan estava corrent la primera marató vaig dir mai més. I quan vaig arribar a meta vaig dir quan és la següent. La idea bàsicament és acabar amb bones sensacions i més o menys amb un temps decent. El meu objectiu m'agradaria fer 3:35, si puc. Si no, no passa res, tampoc. No serà un fracàs, tampoc. Si acabo i acabo contenta, ja està, ja estic contenta. Per mi fer la marató és anar a patir, ja ho he de reconèixer, perquè pateixo, perquè arriba un moment que pateixes, que et fa mal tot. Però és que és el sentiment aquest de quan arribo a meta, em pot i ja està. I és el mateix que em passa amb els entrenos. Molts dies no tinc ganes d'anar a entrenar i quan arribo a casa ja estic pensant en tornar a entrenar. I ara hora. I ara hora que hi haguessin més dones i més noies que es plantegin fer esport, però fer esport de debò i fer esport per gaudir de l'esport, no fer esport per aprimar-se. Perquè jo sempre he fet esport perquè m'ho passo bé, perquè és el que m'agrada més. I de fet, a casa meva em diuen no passis per casa si no has fet esport.